Els escorcolls que es feren divendres al domicili de Jaume Matas, al carrer de Sant Feliu de Palma i al pis que té llogat a Madrid, havien de servir per fer un inventari de mobles, objectes i materials als dos habitatges. Però la documentació decomissada ha desvetllat novetats inesperades. Matas guardava documentació compromesa sobre representants polítics de tots els partits, inclosos companys del Partit Popular. La Guàrdia Civil va trobar les gravacions de les converses incloses en el cas Eivissa Centre i que, recordem, actualment s'està investigant si varen ser manipulades amb l'objectiu de denunciar el president del Consell Pitiús, Sigut Arrés. També, i segons publica avui Diario de Mallorca, Matas guardava una denúncia per maltractaments presentada per la dona d'un conegut polític mallorquí i diferents informes sobre polítics de Balears. Amb les darreres investigacions, també s'ha sabut que la reforma del pis escorcollat a Madrid i que la Fiscalia sospita que és propietat de l'expresident va ser realitzada per la mateixa constructora que es va encarregar de les obres del trasbassament de Sa Costera i del Centre d'Interpretació de Cabrera a la colònia de Sant Jordi. La troballa al Palauet de Matas fa sospitar amb més força el Partit Socialista d'una possible manipulació de les cintes que varen destapar el cas Eivissa Centre. De fet, l'advocada de Xico Tarrés està estudiant la possibilitat de demanar la declaració de Jaume Matas en el cas. La resta de partits que formen el govern també ha mostrat la seva sorpresa per la notícia. Els partits que governen a les Balears no els ha agradat gens saber que Jaume Matas guardava a casa seva informes suposadament comprometedors contra representants de diversos partits. Esquerra Unida denuncia que el Partit Popular no està actuant amb Matas igual que amb altres militants. A pesar que està demostradíssim que el seu patrimoni, independentment d'aquella sentència o no, va augmentar molt per damunt del que era el seu nivell real d'ingressos, el Partit Popular defensa una i altra vegada la seva innocència. La troballa de les gravacions del cas Eivissa Centre consoliden, segons els socialistes, les sospites sobre la involucració del PP en aquest cas. Creuen que la intervenció de documents sobre dirigents polítics d'altres partits evidencien que els populars es dedicaven a l'espionatge. Totes aquestes coses varen fer-se quan el senyor Matas era el president de la comunitat autònoma. El que considerem que és un verdader escàndol. Un escàndol que no té cap justificació i, per tant, se li han de demanar responsabilitats legals, que ja ho està fent la justícia, que faci el seu camí, però també s'han de demanar explicacions polítiques. Els populars consideren normal que s'escorcollassin els immobles de Matas, ja que formen part de la investigació. Tot i això, segons Francesc Fiol, s'han vulnerat les regles deontològiques fent públiques les pertinences de l'expresident Matas. Crec que vulnera un poquet les regles deontològiques de com s'haurien de produir aquestes intervencions. Segons l'advocat de Matas, Rafael Parera, les informacions aparegudes no s'ajusten a la realitat. Diu que s'ha trencat el secret professional perquè se suposa que les filtracions surten de les mateixes persones que eren presents als escorcolls. Me extraña enormemente muchos detalles que han salido, totalmente intrascendentes, por cierto, pero que refleja que personas que estaban allá presentes han quebrantado el secreto profesional. Francesc Fiol coincideix amb l'actual president del partit, José Ramón Bauzá, de no suspendre Jaume Matas de militància.